Som Òscar García Febrero, som biòleg, ara mateix faig feina per l'Observatori Socioambiental de Menorca, a l'Institut Menorquí d'Estudis, i estem fent un seguiment de papaones des del 2002, que són transsectes de monitoreig. I ara ho estem emprant, juntament amb dades d'ocells i de Silla de l'Aire o d'aquí de Menorca, per fer un estudi sobre l'impacte ambiental. Aquesta que hem agafat ara fa una estoneta és de Cleopatra, del llatí es diu Gonepteris Cleopatra, i és una papaona que és de tota la Mediterrània, però a Balears tenim una subespècie única. I sí que es ve que ara a partir del mes de maig estem veient unes poblacions de papaones espectaculars, 10 vegades més que l'any anterior, per exemple. S'han juntat diverses circumstàncies. Per una banda, la primavera ha estat una primavera idíl·lica per les papaones, a nivell de temperatures i de pluviositat. Vull dir, la vegetació realment fins a primers de juny no ha tingut cap problema a nivell d'aigua, no ha tingut dèficit hídric, i per tant, les larves de papaones han pogut créixer com mai. Els principals depredadors d'aquestes papallones són els ocells insectívors, també els tallanassos i el principal perill dels humans, els herbicides. També és cert que aquestes papaones diurnes fan cicles cada 3-4 anys, normalment trobem una davallada per tema de paràsits. Penseu que totes les larves de papaones i els adults tenen tota una sèrie de paràsits específics i que depenen molt de la densitat de papaones. Els anys que hi ha molta papaona, aquests paràsits poden reproduir-se més i normalment l'any següent trobem una davallada i normalment no és per tema climàtic sinó per tema de paràsits. És vent. Sí. Per el que estem veient, amb un estudi que s'està fent ara amb l'OPSAM, amb el finançament de la Fundació Biodiversitat, ens està dient que les papaones forestals a Menorca mai havien estat millor. Per tant, l'indicador que ara podíem predir que estan pujant les temperatures i les papaones anirien a manco, el fet de que hi ha moltes zones forestals a Menorca que fa 50 anys que es van abandonar, vull dir que aquests boscos que ara estan creixent i que afavoreixen les espècies forestals, estem veient que estan fent de mitigació del canvi climàtic.